Quina pregunta? Vostè fuma? No. Ah, jo tampoc. Aquí ningú fuma. No se'n recorda? Ai, sí, no sé com se m'ha acudit. Perdoni. Era aquesta la pregunta que volia fer-me? Bé, no. L'escolto. Ai, és que no sé si tindré valor. Bueno, va, sí. Com que som aquí fora del despatx i tal... Per què el va fer? El què? El vestit? No puc respondre. Ai, per què no? Qüestions personals. Perdoni, però és que no l'entenc, eh? És que no té per què entendre-ho. Ai, per què no? Miri, ara li seré franca. Un regal és... Un regal significa... Vull dir que entre el que el fa i el que el rep, la que el rep en aquest cas... Ai, és que no sé com dir-ho. A veure, com una persona regala una cosa a una altra, una cosa tan íntima i tan personal com un vestit, o uns sostenidors, o unes calces, o un pintallavis, o una lligacama, o una cosa tan íntima i tan personal com era un vestit. No troba que entre ells hi hauria d'haver-hi una relació més estreta, més íntima que la que hi ha entre una secretària, per més guapa, intel·ligent i eficaç que sigui, i el seu dallonses, el seu... Prou! És vostè tan imbècil? Oh! Tan imbècil, tan obtusa, tan limitada, tan patètica, que m'entendreix. Ai, no sé què dir. Doncs calli. Oh! Oh! Què li passa? Fuma? Pot treure's els mocs, sisplau. És bastant desagradable. Però és que vostè m'havia dit que... Miri, no és només la primera vegada que vostè puja aquí, sinó que a més li surt la nicotina pels ulls, per la boca, pel nas, per les orelles i per la resta d'orificis del cos. Però no l'he fet pujar aquí per acusar-la de viciosa. Com pot comprovar, jo també en soc de viciós. Ni tampoc l'he fet pujar aquí per demanar-li res en especial. Ja m'entén, oi? Sinó que l'he fet pujar aquí per parlar-li molt seriosament d'un error lamentable que ha comès. Dir a les seves companyes que li vaig regalar aquell vestit. Perdoni, i això és un error lamentable? Sí, sense cap mena de dubte. Escolta, i per això sóc imbècil? No, vostè és imbècil en general. Il·limitada i patètica. També ho és en general. Ho ha estat, ho és i ho serà sempre. I deixi de plorar, sisplau. És que quan no entenc una cosa em poso nerviosa i llavors m'agafa la plorera. Què és el que no entén? Que per què això de dir que vostè em va regalar un vestit ha de ser un error i a més lamentable. Perquè ara, per culpa seva, els meus companys es veuen obligats a fer el mateix. Si no, les seves secretàries s'han amenaçat de fer vaga. Això no els ha fet cap mena de gràcia. Tothom em mira malament. Fins i tot alguns ha pensat en sancionar-me i tot. Ha imaginat alguna vegada el que passa quan un cos cau al buit des de més de 100 metres d'alçada i s'estimba a terra? No. Jo sí. El cos explota. Ja callo. Explota? Sí. Com l'helicòpter d'ahir. Pitjor, molt pitjor. Explota per dintre. Ai, quin fàstic, Cobri. És vostè tan imbècil? Ai, no. De debò que no vol res de mi? Imbècil? Però bonica, ara sàpiga que no aconseguirà res de mi. Mai! Perdona, però s'equivoca, Almenys he aconseguit un vestit. Bé, sí. Raons personals, ha dit? Sí. Era un regal per la seva dona, oi? O més ben dit, ex-dona. Sí. Està pàl·lid. És el fred. Té vertigen? I vostè? Jo no. Jo tampoc. És mentida. No. Doncs està molt pàl·lid. Em trobo bé. I jo també. Li ha molestat el que li he dit? Què m'ha dit? Res. Ah. De debò que estic pàl·lid? Sí, molt. Aquesta nit no he dormit gaire bé. He tingut un mal son. Un dels programadors informàtics de l'empresa es llançava davant meu des d'aquesta mateixa barana. El que ha pujat a fumar amb vostè durant tota aquesta setmana? Vaja, veig que ens espia. Ai, jo? No sé. Algú em devia dir alguna cosa. Sempre ha de pensar malament de mi. I què més passava en el somni? Res més. I el seu cos explotava?
Ja, però jo no ho veia. I això què té a veure amb la seva dona? Perquè estàvem parlant d'ella, oi? No me'n recordo. Baixem? No. Què ha dit? Ah, jo res. Tenim feina. Feina. Gràcies. Ja pot baixar. Baixaré de seguida, amb la cova de cigarret. I no diré res a ningú, oi? Ah, i per cert, si encara es troba malament, vagi a la meva bossa i agafi unes pastilles que tinc. Són analgèsiques i van molt bé. Jo me'n prenc 7 al dia i miri, esplèndid. I per cert, vigila quan baixi, no baixi amb ascensor, que l'ascensorista té el nas molt fi. Jo també. Sí, però ell és un marica i vostè no, i un xivato som. No. Aquí.